Benvinguts, soc la Mar i avui veurem el càlcul de la Kp dins el tema d'equilibri químic, com es calcula la constant per pressions parcials d'una reacció que sigui reversible. Llavors, tenim una reacció que és reversible, com hem dit, on tenim els productes i els reactius que es poden donar des de reactius a productes, però també de productes a reactius. Tenim marcats en majúscules els que són els diferents components d'aquesta reacció i en minúscula els seus factors estequiomètrics. Llavors, definirem la Kp com les pressions parcials dels diferents productes elevats als seus factors estequiomètrics dividits a les pressions parcials dels reactius elevats també als seus factors estequiomètrics. Per qui no se'n recordi, anem a veure què eren les diferents pressions parcials. Llavors, la pressió parcial d'un compost serà la seva fracció molar per la pressió total de tot el sistema. Llavors, recordem també que aquesta fracció molar serà el nombre de mols d'aquesta substància respecte al nombre total. Com veiem, estem treballant tota l'estona pressions. Què vol dir això? Que en aquest cas només estarem treballant els compostos que estiguin en estat gasós d'aquestes reaccions. Anem a fer ara un exemple de com calcular la Kp. Tenim aquesta reacció on tenim àcid clorhídric amb oxígens que en dona clor i aigua. Ens diuen que estem a 390 graus per arribar a l'equilibri i el volum és de 10 litres. Inicialment tenim 0,9 mols d'àcid clorhídric i 1,2 mols d'oxigen. I en l'equilibri observem que tenim 0,4 mols de clor. Què és el primer que haurem de fer? Doncs plantejar la taula per veure en l'equilibri quines quantitats tenim de cada una de les substàncies. En aquest cas faré servir directament els mols, no utilitzaré concentracions com altres cops. Per què? Perquè al final he de calcular les pressions, per tant no caldrà estar calculant les concentracions. Llavors aquí traslladem aquesta informació que ens diuen els mols que tinc inicialment i amb els factors estequiomètrics jo calculo quants hauré de tenir en equilibri. Recordem que aquesta reacció es desplaçarà cap aquí a la dreta, estarem perdent reactius i estarem guanyant productes, per tant, en equilibri tindré 0,9 menys 4x, 1,2 menys x d'oxigen, en canvi aquesta estarem guanyant, per tant tindré 2x i també 2x d'aigua. I ens donen la informació que en l'equilibri tinc 0,4 mols de clor. Per tant, podré igualar aquest 2x a 0,4. D'aquí puc obtenir x. Veig que x valdrà, aïllant, 0,2 i podré treure tots els valors de totes aquestes substàncies. Resolent les diferents equacions que tenim en l'equilibri, puc obtenir els valors de cada una d'aquestes substàncies. En equilibri tinc 0,1 mols d'àcid clorhídric, 1 mol d'oxigen, 0,4 de clor i 0,4 d'aigua. Ara aquí, amb això, podré calcular la Kp, que era la pregunta que ens fèiem. Recordem que la Kp està en funció de les pressions parcials. Per tant, el que hauré de fer és calcular aquestes pressions parcials. Com ho puc fer? Per mi, crec que és més fàcil calcular la pressió total i, en funció, recordem que les pressions parcials són la pressió total per la fracció molar de cada una d'aquestes substàncies, serà més fàcil calcular-ho. Encara que, si la voleu calcular una a una, també seria correcte. Llavors, primer de tot, calcularé el nombre total de mols sumant totes aquestes quantitats, que això seran els mols total, i em dona que tinc 1,9 mols. Si tinc els mols, tinc la temperatura i tinc el volum, puc calcular la pressió total. Amb la llei dels gasos, sé que la pressió total és nombre de mols per RT dividit volum. Llavors, recordar també important que la temperatura ha d'estar en kelvins i si el volum està en litres, doncs hauré de tenir en compte quina R faig servir. Vaig a calcular-ho. Llavors, fent servir aquesta R als kelvins i el volum en litres ens dona 10,33 atmosferes. Això serà la pressió total i amb aquesta pressió total podré calcular, segons les fraccions molars, les pressions parcials de cada un
d'aquestes substàncies. Llavors, sabent els mols de cada una de les substàncies, els mols totals i la pressió total, puc calcular les pressions parcials de cada un d'ells, recordant que la pressió parcial, per exemple, de l'àcid clorhídric serà la pressió total per la fracció molar de l'àcid clorhídric, és a dir, 10,33 de pressió total per la quantitat de mols d'àcid clorhídric dividit el nombre total de mols, donant-me un 0,54 atmosferes de pressió parcial per l'àcid clorhídric. D'aquesta manera, també he calculat la pressió parcial de l'oxigen i de l'aigua i el clor, que m'he fixat que seran les mateixes degut a que tenen la mateixa quantitat de mols. Tenint les pressions parcials, ara ja puc calcular la Kp, que recordem que la Kp té una estructura semblant a la constant de concentració, però en aquest cas el que ens referim és a les pressions parcials tinguent en compte els factors estequiomètrics. Al numerador tindrem els productes i al denominador tindrem el reactiu. Substitueixo a l'equació els resultats de cada una de les pressions parcials i podré calcular el que és aquesta Kp. Llavors, fent els càlculs, veiem que en funció d'atmosferes la Kp ens donarà 47,94. Un cop coneixem què és Kp i Kc, anem a veure com es relacionen entre elles. És a dir, si tinc una de les dues, puc obtenir l'altra sense haver de calcular exactament les concentracions o les seves pressions parcials, perquè ens diu que Kp és igual a Kc per RT tot elevat a l'increment de mols en estat gasós, perquè recordeu que quan treballem amb les Kps estem pensant només amb els mols gasosos. Aquest increment de N serà els factors estequiomètrics dels productes menys els factors estequiomètrics dels reactius. Recordeu sempre en estat gasós. Com es demostra això? Vaig a mostrar-vos. Recordem que la pressió parcial la puc escriure arrel de la llei dels gasos com a el nombre de mols d'aquesta substància per R per temperatura dividit el volum. Si ens hi fixem, què passa? Que això d'aquí és el mateix que dir la concentració. Per tant, puc escriure aquesta pressió parcial com concentració per RT. I aquí podré treure la relació entre la Kp i la Kc. Fixem-nos, si ara he escrit la Kp en funció d'això. En comptes d'escriure les pressions parcials, he escrit les concentracions per RT. Llavors ens quedaria aquesta estructura. I si ens hi fixem, si agafo només les concentracions i per altre costat aïllo les RTs a l'altre costat, ens dona el següent. Què tenim aquí? Que això d'aquí ens recorda alguna cosa. És exactament la Kc. Per tant, si això és la Kc, puc escriure com a Kc, i si això és RT increment de N, que en aquest cas són aquests factors estequiomètrics que havia comentat dels mols gasosos, doncs ja tenim com relaciono la Kp amb la Kc. Anem a veure un exemple de com calcular la Kp en funció de la Kc. Sabem que estan relacionades segons aquesta equació. Kp és igual a Kc RT elevat increment de mols gasosos. En aquest cas, doncs, tinc la Kc, la R he d'utilitzar 0,082, tinc la temperatura i simplement em toca calcular l'increment de mols. Quants seran? Doncs els productes en tindré 2 i els reactius en tinc 1 més 3. Per tant, tinc un total d'un increment de mols de menys 2. Amb tot això ja puc calcular el valor de la Kp. Kp serà igual a 2 per 0,082 per 400 elevat a menys 2. I ens donarà 1,81 per 10 a la menys 3. Molt senzill, un cop tenim la Kc, podem calcular la Kp, sempre tinguent en compte la temperatura i l'increment de mols gasosos. I fins aquí l'explicació de la Kp i la relació entre la Kp i la Kc.
Si us ha agradat el vídeo, us demano que poseu un m'agrada. Si teniu cap dubte o suggerència de nous vídeos, també dirigiu-vos als comentaris. I si us agraden aquests vídeos, us animo a registrar-vos al canal i compartir-los amb la gent que creieu que li poden interessar. Moltes gràcies!